Dilluns 30 de setembre comença la tercera setmana de vaga indefinida a primària i secundària i ho fa just després de la manifestació d'ahir a les Illes i abans de la quarta reunió entre el govern i els convocants de l'aturada. Avui a les escoles de Mallorca han trobat pares que han duit els seus fills a classe i famílies que donen suport a la vaga. Bon dia. Quan avui es compleix l'11a jornada de vaga, la Conselleria d'Educació xifra la seva incidència en un 10,8% dels mestres i professors, mentre els sindicats situen el seguiment en un 60%. Ahir, entre 70 i 80.000 persones protestaren pel centre de Palma contra la política educativa del govern. S'hi sumaren també els milers de ciutadans que sortiren als carrers de Mahó i les capitals pitiuses. Avui els grups parlamentaris han fet les seves valoracions de la manifestació. Mentre l'oposició demana al govern que reflexioni, el grup popular diu que en pren nota i que s'ha de respectar el mandat electoral dels votants que apostaren pel trilingüisme. Bé, avui a les 4 de l'hora baixa, professors, comitès de vaga i el govern es tornen a reunir. La Conselleria d'Educació tindrà sobre la taula una nova proposta de l'Assemblea de Docents. Aquest col·lectiu s'ha reunit avui matí en assemblea i demanen que el govern escolti la veu del carrer i cedeixi en la seva postura i retirin l'aplicació del TIL. La consellera d'Educació ha respost que ni la vaga ni la manifestació d'ahir canvien la seva ferma decisió de posar en marxa el tractament integrat de llengües. Joana Maria Camps considera que ja s'ha donat exemple d'estar oberts a la negociació i a l'acord, cedint en la voluntarietat del TIL a l'ESO. És fonamental aplicar el trilingüisme a Balears. A pesar d'això, se va fer aquesta passa per conciliar. Hi ha gent que se va manifestar. Això és molt respectable. Precisament nosaltres hem donat aquesta passa. Ara, pensi vostè que hi ha molta gent que va quedar a casa seva i que va votar les urnes i que també té un pes. Un home s'ha entregat a la Policia Nacional després de confessar que havia esbudellat el seu germà a la barriada de Pere Grau de Palma. L'home roman detingut a la prefectura mentre s'analitzen les despulles a l'Institut Anatòmic Forense de la ciutat. El crim s'hauria comès fa 3 dies i l'home havia guardat les restes del cos en un congelador. La policia investiga possibles desavinences econòmiques entre els dos germans. A les Pitures continua la recerca de les dues persones desaparegudes aquest cap de setmana. Un jove alemany va desaparèixer a la zona de Cala Salada després de llançar-se a la mà per nedar i no poder amb la forta maror. També es cerca un home de 75 anys que va sortir a navegar amb una llanxa petita des de Cala Mestella. Aquest avió militar nord-americà ha hagut d'aterrar d'emergència avui matí a Palma. Una pèrdua de combustible ha obligat l'aparell a fer una aturada a Son Sant Joan, que ha activat tots els protocols d'emergència i ha tancat una de les pistes. Minuts després, però, i amb l'actuació dels bombers, s'ha restablert la normalitat. El ministre d'Hisenda presenta els pressupostos de l'Estat per a l'any que ve i manté la partida per al descompte aeri del 50% en els bitllets dels residents. Cristóbal Montoro ha qualificat els comptes de 2004 com els de la recuperació, sempre que es mantengui l'austeritat. En aquest sentit, es manté l'aposta social, però davallen les transferències a les autonomies. En els esports, bon dia, el Mallorca ha confirmat el seu enlairament a segona divisió. La prova més ferma és el resultat i la divisió de joc feta ahir al Ministadi contra el Barça B. Aquest únic gol de Víctor Casadesús va ser el poc botí per un equip que va tenir, sobretot, a la primera part, oportunitats a Balquena. El Mallorca, ara és 13, ha sumat 10 dels darrers 12 punts i escapa del descens. I avui s'han vist aquestes coes a l'estadi de Son Moix per comprar les entrades del partit classificatori per al Mundial 2014 entre Espanya i Bielorússia de l'11 d'octubre. Lorenzo acaba segon a un Gran Premi d'Aragó que guanya Márquez. El líder de Moto3, Luis Salom, va recuperar fins a la quarta posició. I victòria de Rotsana de Berbré al Gran Prix de Balears, nomenat pel campió del món, el francès Pierre Bercruis.